Senyor Guardiola, hem revisat els informes i li lamento dir que tens càncer de colon en estadi 4. ¿Y eso qué significa para mí? Significa que està en una etapa molt avançada. ¿Això és bo o dolent? Això vol dir que no hi ha tractament i que estem aquí per aliviar els símptomes i acompanyar-te. Gràcies, doctor. Hola, sóc la Inara i seré la teva TKE d'avui. Com et dius? Soc l'Àlex Guardiola. Com estàs? Estic molt malament. Bueno, ara et miraré les constants vitals, vale? No crec que surti pas bé. El doctor m'ha dit que estic molt dolent. Bueno, no passa res. Estem aquí per acompanyar-te i perquè no et sentis sol. I res, qualsevol cosa, pues em dius alguna cosa. Moltes gràcies. De res, adeu. Bon dia, Àlex. Què? Com estàs avui? Et trobes millor? Estic millor. El dolor està més controlat. Jo l'únic que vull és anar-me amb dignitat. Nosaltres farem tot el que puguem perquè estiguis tranquil i el més acompanyat possible. Ja hem arribat. Ara, a descansar una mica. Bon dia, Guardiola. Com estàs? Com ha anat el TAC? El metge m'ha donat molt males notícies. Estic molt dolent. Vols anar a donar amb to? No tinc res de ganes. I podem fer alguna cosa per tu? No, jo sol vull dormir, descansar, no vull fer res. Gràcies. Bueno, qualsevol cosa que necessitis, pues aquí estem. Camina, qualsevol cosa que necessiteu, aquí estic.